Al cap de setmana del 15 i 16 de febrer, la Mar Bella es va omplir de gimnastes. El Consell celebrava la segona fase de rítmica individual, que va aplegar prop de 400 esportistes escolars. Però què passa amb la participació masculina d'aquest tipus de competicions? L'Aleix Aldavo, de l'Escola Tau, i el Marcel Balcells, de l'Escorts UBAE, són dos dels nens i joves que van competir i que practiquen la rítmica durant el curs. Minuts abans de sortir, els nervis estan a flor de pell. Tot l'esforç dedicat a l'exhibició es posa a prova sobre la superfície del tapís, davant un comitè de valoració integrat per membres del Consell i l'UFEC. Són uns minuts de màxima intensitat i concentració que venen acompanyats d'una bona abraçada a la persona que hi ha darrere tot aquest esforç, la Sílvia Vidal, entrenadora de l'Aleix, i la Zaira Muñoz, entrenadora del Marcel. Jo vaig començar amb el bàsquet perquè els meus germans volia seguir com ells i em vaig apuntar a un esport que consistia en dansa de tot tipus per provar i bueno, pues el següent any no em va acabar de convèncer aquell tipus d'esport i em vaig apuntar a gimnàstica rítmica i allà va començar la meva passió. La rítmica és com dansa i la fas eixes acrobàcies. La roda, la paloma, l'espagat, que és molt divertit i que no fa vergonya. Quan surtes ho disfrutes molt. Que tots els nois que vulguin fer rítmica que s'apuntin. D'aquesta manera, l'Aleix i el Marcel representen una part d'un dels objectius primordials del Consell de cara als pròxims cursos, la promoció de la igualtat a cadascuna de les disciplines de la casa.